Bona tarda a tothom, a les persones assistents, que reprenem d'alguna manera aquesta qüestió de començar a veure'ns més presencialment, però en tot cas continuem mantenint el que ja creiem que és un costum que en alguns casos ha vingut per quedar-se, que és la possibilitat d'entrar a les cases, als dispositius, a les persones que ens segueixen també per streaming, i que això ens permet també d'alguna manera poder arribar a més persones que puguin estar interessades i que avui no ens poden acompanyar presencialment. Doncs benvinguts i benvingudes a la sala d'actes de la Biblioteca de Singuerlín. Us presento en primer lloc a les persones que m'acompanyen en aquest petit escenari i començo per la meva dreta, la Núria Vilà, que és la coautora del documental que avui presentem en aquesta sala, que ha voltat en alguns municipis per Catalunya i que arriba a Santa Coloma i que es diu Fam de Justícia, i que ara ella també ens podrà fer després del documental unes reflexions sobre el propi documental. I us presento a la meva esquerra en Josep Ramon Jiménez, que és membre de la Lliga dels Drets dels Pobles, que avui també ens ajudarà a moderar també el fòrum posterior al visionat del documental. Com ja sabeu, en el dia d'avui aquesta activitat està emmarcada dintre de la celebració del Dia Internacional de les Dones per la Pau i el Desarmament, que d'alguna manera el que ve a reivindicar és el valor de les dones en la lluita per la pau i la desmilitarització dels conflictes. Sabeu que, si més no, més enllà de la reivindicació puntual que puguin tenir les dones en conflictes, avui dia hi ha molts conflictes al món on les dones estan tenint un paper transcendental pel que fa a la recerca de la pau, com poden ser conflictes que tenim ben vius i ben latents, com a Palestina o a Colòmbia, per exemple, on tenen els papers, les feministes estan tenint una trajectòria impecable pel que fa a la cerca de la pau i la cerca activa de la resolució dels conflictes. En aquest cas, celebrem aquest fet, que ve també a reflectir com el moviment feminista ha estat històricament un moviment que ha buscat la pau i que ha buscat la pau des d'un punt de vista també internacionalista, i com les dones ens connectem des de diferents llocs del món i fem la cerca també col·lectiva d'aquesta pau i d'aquesta convivència. Com que l'acte que avui ens ocupa cerca la presentació d'aquest documental Fam de Justícia i tenim el temps molt estructurat i molt determinat, el que jo faré serà passar-li la paraula directament al Josep Ramon, que ell ens farà també una introducció sobre la pròpia Lliga i el documental. Després veurem el documental i la Núria ens podrà explicar amb més detall des de l'edició gairebé del documental i sobretot parlar del conflicte que ens interessa posar-li el focus avui, que és la situació de les dones al Congo. Llavors, Josep Ramon, sisplau, gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, perquè realment hi ha una part molt important del que acabeu de dir dintre del Dia Internacional de les Dones per la Pau, ja que la gent amb la que nosaltres treballem en aquest racó del Congo, que és a l'est, ha tocat a Ruanda i Uganda, al Kivu Nord, justament les dones que són les protagonistes, que s'han apoderat fortament per lluitar per la pau, els drets humans i la igualtat de gènere, són les nostres protagonistes dintre del vídeo que després veurem. Nosaltres, com a Lliga dels Drets dels Pobles, vam començar en aquest racó del Congo ja en projectes de campanyes de sensibilització a partir de 2006, però cap a 2014 vam pensar d'intentar d'entrar en una convocatòria de projectes de cooperació amb l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, que és qui ens ha anat subvencionant, perquè veiem que era molt important alhora que hi ha un segment molt important i cada cop més, que és el que hem de tenir molt en compte, d'apoderament de les dones, d'entrar a fer incidència no només en la societat, sinó fins i tot en la política, a poc, és lent, estan una mica, doncs clar, hi ha una majoria de dones
que en aquest lloc que més està en perpetu conflicte des de fa ja força anys, des de fa una trentena d'anys, la veritat és que la més vulnerable quan hi ha un conflicte és la dona. Aleshores, precisament aquestes associacions amb les que nosaltres treballem, i principalment a través de la coordinadora de l'associació FAM de Justícia, Dones per la defensa dels drets de les dones i de l'infant, la veritat és que estan justament treballant per, a través d'un projecte que es diu en francès Maison d'écoute, cases d'escolta, estan treballant per recuperar del trauma viscut tant pels grups armats que pol·lulen per aquesta zona, per aquesta regió, com per una masculinitat estructural molt forta i molt arrelada des d'antic. Aleshores, a banda, diguéssim, en aquesta mena, diguéssim, de maison d'écoute, on es reben les dones i les joves i les nenes, tinguem en compte que hi ha violacions i violències basades en el gènere des de ben petites. Doncs bé, hi ha una associació que és la principal aquesta, que és la jurídica, que quan detecta si és algú del societat civil, doncs el porta a tribunals i fa tot el procés judicial, però després, per recuperar-se del trauma, hi ha una associació que fa el tractament psicoterapèutic, superimportant, i que, lògicament, en funció de la persona, s'allarga més o menys el temps, i després una altra, que és un hospital on se les atén, tenint en compte un documental que vaig fer justament el 2014, que es diu Uchungu na Tumaini, aquí es veu a l'hospital nenes de 13 i 14 que potser han estat violades i han tingut que ser intervingudes amb cesària a l'hospital perquè no tenien el coll uterí madur i han tingut que ser ateses sanitàriament. És greu, la violència justament en llocs de conflicte és, com deia, és molt més gran que normalment en situacions de pau i d'estabilitat, però aquí recordeu que aquesta regió suposo que us sona allò del coltan famós, el mineral aquest del coltan, que va descobrir-se per poder reduir els conductors de l'aparell dels mòbils, dels ordinadors, de l'alta tecnologia en general. Però no només és el coltan, el tàntal, que forma part d'aquest mineral, sinó que és cada dia més, ara amb els cotxes elèctrics està tenint una importància el cobalt. I d'aquí hi ha cobalt, hi ha or, hi ha wolfram, hi ha cassiterita, surt l'alumini, hi ha diamants en altres zones d'aquí. Tots aquests minerals, en aquesta franja del rift que es diu, que puja des del sud en transversal, és riquíssim, aquesta zona és riquíssima, però la gent és molt pobra. És la maledicència, diguéssim, de tenir riquesa, però que l'explotin altres. Qui? Aquests grups armats que van néixer més o menys a partir del genocidi de Ruanda del 1994, després de passar dues guerres molt cruentes al Congo, primer la dictadura de Mobutu i després amb Ruanda, Laurent Kabila, que va derrocar el Mobutu, es va enfrontar amb Ruanda perquè Ruanda tenia interès en quedar-se a aquesta part del Congo i, deixeu-me que us digui, precisament és Ruanda un dels estats que està exportant més minerals cap al sud-est asiàtic i a la Xina, que és on van. Per què? Perquè tots aquests grups armats, que a Ruanda mateixa també li interessa de mantenir actius, doncs fan el contraban a través de Ruanda cap allà. I li interessa molt aquesta inestabilitat, de manera que és molt difícil, a més, aquesta zona que el Congo és una gran selva interior del cor, les comunicacions terrestres des de la capital, que està a l'altra punta, és impossible, l'exèrcit està molt maronitzat, a vegades hi ha molta violència que també neix del mateix exèrcit regular, no controla i la MONUSCO, que és la missió d'estabilització de les Nacions Unides, té també moltes dificultats per poder, diguéssim, aconseguir la pau i aconseguir frenar l'activitat d'aquests grups armats que a més estan animats per subsidiàries de grans empreses multinacionals que queden sempre en l'anonimat. Bé, no m'estendré perquè el temps és curt, però vull dir que sapigueu que és una zona en què el que a nosaltres ens preocupava més és justament recuperar l'estabilitat d'aquestes dones que queden estigmatitzades i que després, si se'ls pot donar
fins i tot després de superar el trauma se'ls pot donar una autonomització econòmica. És una preocupació també de final de recorregut, que és molt interessant, perquè si no són absolutament assenyalades i marginades dintre de la societat. Dir-vos que més val que veieu el documental, que amb prou feina es va costar molt perquè vam fer-lo amb la subvenció també de l'Agència Catalana de Cooperació, un projecte d'EPD, d'Educació pel Desenvolupament, que va ser en plena pandèmia, havíem d'anar al mes d'abril començament, la Núria i un company càmera, i finalment van haver de tramitar el possible per anar fins ja l'octubre que van poder-hi anar, però clar, aquesta gent no només està treballant amb les dones, sinó que està fent constantment sensibilització amb comitès de barri, comitès d'escoles de secundària, no paren de fer sensibilització sobre els drets humans, que coneguin una cosa que diu la Cati Foraja, que és la líder aquesta de FAM Juristes, és que la dona que no coneix els seus drets no pot reclamar-los. Per tant, el primer és donar-li instrucció, ensenyar-li que ella té els drets de poder, diguéssim, perquè si no entren dintre del que es diu, allà es diu la coutume en francès, el costum, la tradició de que la dona està submisa totalment, submisa a la voluntat de l'home. Per tant, no vull continuar més perquè si no se'ns tira el temps a sobre. Crec que el més important és que si de cas poguéssim llançar el vídeo de Fam de Justícia, que és on veurem a la Cati Foraja principalment i després les altres associacions que en aliança amb ella treballen en aquest territori per lluitar per la pau, precisament el que dèiem. Sasa walinivyolaka mie, nilitoka pale donge kufata jifungia njoo munyumba. Nilikuwa nasiaka sikia hivi gizi ukekwa vile nilijikutaka kiako semie njoo wa kwanza kutendewa kwa ile kitendo. Natoka mshamba wakanivyole. Nikabakia tu kwetu na sijua gisi niko na mimba. Sasa nilijua gisi niko na mimba. Watu walinichukia, marafiki yangu wa mingi. Wamama wa mingi kunita mbaya. Nicolas, bonjour, bienvenue. Bonjour, monsieur le journaliste. Tunawakumbusha wasikilizaji wetu ya kwamba kikundi cha Fam Juriste wanafanya hii kazi moja ambayo ya kusindikiza wamama, watoto ambao wamekuwa wahanga wa visa mbalimbali vya unyanyasaji. Na utasikia hata leo wanaanza kutuita sisi wa Fam Juriste wa antiviole. Donc inakuwa jina yetu, wanatupatia jina kwa kuwa tumetumika, tumetetea, tumeweza kusindikiza na kuweza kabisa kufahamisha watu wajue ya kwamba vitendo hivi vya ukatili vinapasha kukomeshwa kwa kuwa vinatuhusu sie wote. Na wakati watakuwa wamejua jambo hilo, ni kwa sababu mambo haya ya ukatili inaendelea kutendeka na inapanda na ampleur ambayo ni kubwa sana. Na ilionekana kwamba hata hiyo violence sexuelle ilikuwa utilisée comme arme de guerre. Baba ni baliniingilia. Sasa baliniingilia wakanijulia. Baba ba maimai. Tunaona mambo haya ya
violence inaendelea kutendeshwa zaidi, hasa wakati tunakuwa ndani ya zone yenye inakuwa na insecurity, zone ambayo inakuwa na misukosuko magumu ya vita, ukosefu wa usalama, mambo ya umaskini, na mwanamke anakuwa mmoja wapo ambaye anaendelea kusongwa hasa na hali na matendo hiyo ya mila na kutumu na mapratiki mbalimbali ambazo ziko nefasi. Inaonekana ya kwamba ni muda inafika kwa wakati kabisa wa kuamsha kwanza. La personne qui est affectée par les différentes violations nécessite une réponse holistique. Pourquoi une réponse holistique? Les problèmes qui sont psychologiques affectent directement aussi les somatiques. C'est pourquoi les trois composantes là dont j'ai cité bien avant, ADDFF, JDFF, PSI, travaillent en collaboration pour essayer de soulager la personne. Senye nilifika hapa balinifikisha hapa na niko tabani, kichwa naisha kwa saa kama itacheza. Njoo nilipatikana na mimba ya mtoto huyu muile shida ya violence. Njoo sasa baganga senye nilianja ongea. Sasa njoo na banganga na biko naongea na mie, sasa njoo nilianja sikia. La salle d'écoute est très importante. Pendant l'écoute, elle va se décharger en donnant son histoire, quoi. Le fait de parler de son histoire, et nous on les réconforte là, on lui montre comme quoi c'est une chose qui est très difficile à supporter. Et on va l'aider vraiment, et ça va rester entre nous, c'est confidentiel. Donc la salle d'écoute est là pour rétablir, remettre la personne. Na hii mgulu ugunjile mkono uikokote utoshe fanye attaquer nous femmes, on est traumatisés d'abord quand on entend les récits de ces femmes-là qui ont subi de ces violences-là, et on a vraiment des blessures, on a l'empathie quoi, on se met dans la peau de ces victimes. C'est pour cette raison on les écoute. J'étais en train de faire une technique qui soulage un peu les victimes de violences sexuelles. C'était la technique de réflexologie et aussi relaxation musculaire. Et surtout pour les victimes qui ont des signes de céphalée et les victimes qui présentent les signes de somnie. Sana nilifika hapa kufepsi, nikaongea na huyu mama na huyu papa hapa. Sana niliongea nao, wakaniambia maneno za bie, nikajisikia mzuri. Gajua jinsi kweshi huko kwa kuangaikia watu. Vous voyez, les femmes n'arrivent même pas à se dénoncer. C'est un combat que nous sommes en train de faire. Merci beaucoup, comment ça va ici? Quelqu'un qui a été troublé dans son droit, voir son bourreau passer impunément en triomphant,
c'est cette personne qui est troublée, qui n'est pas en paix. Mais si cette personne est punie et répond de ses actes, cette personne ici qui a été touchée dans son droit va se retrouver apaisée et stabilisée. On ne peut pas parler de la paix avec l'impunité. Yule mwenye alifanya kile kitendo, manake wakambana, mnashisikia bie sana juu alifanya kitendo ya mbaya sana. Moi, j'ai reçu plusieurs fois des menaces sur téléphone, anonymes. Toi, tu es en train de faire ceci, tu verras. D'ailleurs, on te menace, on va amener tes enfants, on va tuer ton mari. Nous poursuivons dans la lutte, mais les menaces sont là. On me menace parce que je touche ce que les gens ne voudraient pas que je puisse toucher. Nous avons besoin que beaucoup de femmes adhèrent à notre lutte et que beaucoup d'hommes aussi soutiennent la lutte. Et les hommes ne doivent pas se considérer comme des bourreaux des femmes. Ça doit être des homologues, des collaborateurs des femmes, des partenaires pour la paix, pour la justice et pour le développement. Gràcies, disculpeu-me perquè el Marc Serena, que dirigeix Fora de Quadre, s'enfadarà amb mi, perquè abans no he dit, i és això, no? Fora de Quadre és una associació que es va agrupar amb nosaltres per poder fer el documental, són els documentalistes, no? Amb els que hi va anar la Núria. Endavant, Núria. Se sent? Ara sí m'acosto més. Moltes gràcies. Jo crec que està bé que comenci a parlar després d'haver vist el documental, perquè així ja podem haver vist directament el viatge, perquè jo més aviat el que us puc parlar és de la part d'elaborar aquest documental, que el vaig estar fent, i vam fer el viatge a l'octubre, i després la primera impressió, sobretot, ja fer el viatge en un lloc tan diferent com l'est del Congo ja és sorprenent, però a més fer-lo en pandèmia també va ser una cosa afegida i per tant encara la mirada era més diferent, perquè et planteges que vas a un lloc que hi ha moltes malalties, està molt afectat també per desastres naturals, per conflictes armats. Ara, aquests dies parlant de desastres, hi ha hagut l'erupció del volcà, que Goma és una ciutat que està sempre amb volcans al voltant, i ara aquests dies justament ha passat això, però és un tema a part. Però el que volia dir és que precisament allà la pandèmia nostra, Covid, no està afectant massa, almenys a simple vista, i ho veuen més com una malaltia de gent gran o d'Europa, perquè no els afecta molt. Potser circula el virus i perquè la població és més jove no ho reben o pel que sigui, però això ja és com quan vaig tornar, és la imatge que t'emportes, és una mica això, venia influït per això. Després també ser allà, evidentment, la vista, els ulls van sempre a tots costats perquè és un país, o tot el continent en general, amb molta vida al carrer, que els agrada molt l'activitat al carrer i això és molt sorprenent el canvi que tenim d'un lloc a l'altre. Però després ja, parlant exactament del que és el nostre tema, doncs la qüestió de la violència sexual, doncs vam voler també posar el focus sobre aquest tema perquè la Lliga està fent un projecte allà, per tant la cooperació catalana a través de la Lliga està ajudant a aquest desenvolupament i per tant és la vinculació que hi vam tenir, sinó perquè anàvem explicant una altra realitat quan també és un tema que també passa aquí, que no és que només passi allà. Llavors ara primer us puc parlar més de les característiques del que és la situació a l'est del Congo, però després també fer el paral·lelisme amb el que passa aquí, perquè moltes coses són similars de les vivències de les noies que ho han viscut
Llavors, allà el problema principal és que és una regió amb conflicte, per tot el context que comentava de la riquesa natural que hi ha allà, doncs fa que molts grups se la disputin, no? Però a més hi ha aquest masclisme encara més accentuat i en aquesta regió també perquè no s'ha pogut desenvolupar per tota aquesta situació. Llavors, jo el que veia, moltes de les que havíem parlat, el seu problema venia més de viure fora de les ciutats, del que és el context del camp, que és on no arriba el govern. Ja on estàvem l'est del Congo, ja estàvem a l'altra punta d'on és la capital, i en un país tan ampli i amb tanta selva pel mig, tanta poca comunicació molts cops entre els llocs, doncs tenen molt la sensació que el govern els hi queda lluny i que no els ajuda, però en canvi una altra de les coses que també m'ha cridat l'atenció és que hi havia moltíssimes ONGs, sobretot a Goma, però no a Butembo. A Butembo és on vam gravar el documental i on vam estar, perquè és on està la Cati, i allà n'hi havia molt poques, però n'hi havien hagut moltes, feia poc, per l'Ebola, que és quan havien arribat totes les ONGs, però ja havien marxat, diguéssim, i n'hi havia algunes, però eren més de gent local i més no tan accentuat. Llavors se senten abandonats, aquesta és una de les sensacions del que deien, i després jo el que els hi preguntava molt, perquè tampoc podien allà explicar gaire res, sinó més aviat a preguntar com vivien i com estaven, i així la gent sempre és la sensació de que tot sigui car i que en canvi els sous siguin molt baixos, el que es pot guanyar fins i tot dels funcionaris o policies que treballen són sous molt baixos, i en canvi, a diferència del que es pensa molts cops, el nivell de vida, el que costen les coses, per exemple el mòbil, que ara això és una cosa que tothom vol tenir internet al mòbil, tot això realment és molt car, crec que costava 20 o 30 dòlars la setmana o així, que ja per mi ja era molt, i per la gent local doncs encara més. Vull dir que això fa que mai et puguis acabar de desenvolupar, i en canvi sí que hi hagi diners, tant en les mines, que crec que avui hi ha hagut al nord del país s'ha ensorrat una mina també on treballaven molts joves i hi ha hagut morts. Vull dir que és una cosa que va passant, no era a l'est, però arreu del país hi ha aquestes mines que no estan controlades i que hi ha desgràcies d'aquestes. Llavors la situació, a banda del fet aquest del conflicte armat, que hi hagin lleis que s'apliquin de la ONU o de molts llocs que s'intenta treballar a nivell internacional per aturar que hi hagi la violència com a arma de guerra, doncs al final amb aquest abandonament que dic ara d'estar tant que ningú miri per ells, tot i haver-hi la ONU allà des de fa moltíssims anys, que és de la missió, no sé si la més antiga o de les més antigues de la ONU, que ja ha estat més temps que és en aquesta zona, doncs contínuament hi ha massacres i tota aquesta situació no està controlat, i qui ho pateixen, com sempre passa en les situacions de conflicte, són les dones. Però a banda d'això, un cop ha passat, quan volen demanar ajuda, doncs tampoc troben el suport que voldrien. Algunes noies ho diuen aquí, però també amb altres que havien parlat, que després primer és com que t'avergonyeixes del que t'ha passat, o perquè et fa com la societat avergonyir-te'n, i no saps a qui dir-ho, i en canvi si no ho dius mai et pots acabar de treure tu de sobre i recuperar-te, però si ho dius després pots tenir el rebuig dels teus cercles o de la família o d'amistats o de... Per exemple, també vam estar en una escola i els hi preguntàvem què passava... Això no sé a Catalunya, per exemple, com és, però allà els hi vam preguntar si una noia es quedava embarassada, si podia seguir anant a l'escola, i ells deien en aquella precisament no, potser en alguna sí, però després no hi poden anar. I això sí que totes les noies que parlàvem el que volien era anar a l'escola, tot i haver tingut un fill, però tot això ja limita més, i a més que l'ensenyament és car, no és ensenyament públic com aquí, que encara limita encara més, i venint de zones rurals doncs és tot més complicat. Llavors, pel que fa més als paral·lelismes amb aquí, doncs jo crec que aquest tema, per portar-ho també al nostre context, aquest tema de la vergonya o molts cops de la culpa, doncs aquí també moltes vegades passa, que sempre a vegades es té la sensació que has fet alguna cosa malament perquè no es té en compte que a banda de la situació de conflicte és una mica l'estructura totalment amb la que vivim, que fa que això passi, però no tenia entès quin és el tema, quin és el masclisme, el patriarcat, que és una cosa universal. Doncs sempre busquem altres explicacions i parlem a vegades més del conflicte, que sí que fa que allà s'agreugi, però que la raó de fons no és només un conflicte, sinó
el que deia també ell de la costum o de com està estructurat. Però després, sobretot aquest problema o aquesta visió més general, jo crec que aquí el que volíem sobretot donar veu davant de tot això és més solucions o maneres de canviar-ho tot això. I ens vam centrar en la Cati Furaja, que és una dona advocada, que ja quan va acabar d'estudiar es va juntar amb un grup d'advocades i van començar a treballar amb l'associació per portar els culpables davant de la justícia. I per això ho volíem agafar per aquí el projecte. I ella el que intenta és que primer que les dones o noies que els hagi passat ho denunciïn, o sigui que no s'ho quedin, i fer sensibilització perquè tot això aflori i surtin els casos i ho denunciïn i elles per una banda es puguin recuperar, però després per l'altra també hi pugui haver justícia, tot això pugui arribar als tribunals. I ella és el que fa aquesta part aquestes dues parts d'intentar trobar justícia i van mica en mica aconseguint que es vagi a nivell judicial, cada cop avançant més, que no s'arxiven les causes o així. Que a tall del que acabes de dir tu, per exemple, del tema de a banda de la violació, a banda de la violència sexual pròpiament, aquestes altres violències basades en la banalització, la trivialització de ser dona, les violències basades en el gènere, hi ha un cas que jo en el documental que vaig fer apareix, que és, suposeu, allà apareix unes dones que en el moment en què el marit les abandona o queden vídues o són abandonades i se'n van amb un altre. Aleshores, la família del marit l'obliga a abandonar casa seva i les seves terres. La fa fora. La fa fora. Mentre que la dona no té dret a posseir o estar tranquil·lament a casa seva si el marit no hi és. De manera que, clar, aquestes dones, una que apareix, per exemple, li va passar, li van amenaçar de cremar-li la casa a la família del marit i va marxar esparuguda amb els fills. I llavors estava carregant materials de construcció per sobreviure i llogar una petita xabola. Aquests casos arriben a les cases d'escolta, aquestes maisons d'écoute, i són tractades, a part, diguéssim, de la temàtica aquesta de la violació sexual, són també tractades i portades a tribunals. Perquè el dret a la República Democràtica del Congo, el dret és molt copiat, el dret penal, el dret civil, inclús la mateixa Constitució és molt copiada de l'ex-metròpolis de Bèlgica. Vull dir, és avançada, però en canvi a l'hora de la veritat predomina a les zones rurals, predomina aquest costum, aquesta tradició de que a vegades no arriben els casos, si és que no es detecten per advocats com la nostra associació de les FAM juristes, doncs igual en el mateix poble ja jutgen, decideixen i condemnen gratuïtament, sense que arribi. Clar, tingueu en compte que és una zona molt rural, com deia abans, és una zona molt rural, on bàsicament hi ha una economia molt de subsistència, vull dir que aquells camins van les dones carregades amb el farcell per anar a un petit mercadet, res, a una cruïlla de camins, i vendre allò, el que hi cap, amb una manteta, i amb això petits excedents. I llavors, clar, els homes també, vull dir, carreguen amb bicicletes i amb una cosa que es diu xucudú, també, que és una mena de moto en fusta, que van transportant, diguéssim, a peu, tota una sèrie de productes molt de primera necessitat. Per tant, les mines són les que donen feina i de manera hiperexplotació, inclús de nens, que són empleats que es fiquen en aquells forats que en algunes imatges alguna vegada potser alguns de vosaltres haureu vist, i paguen quatre res, no hi ha cap mena d'assegurança de cap mena, les mateixes dones són empleades, al voltant d'allà hi ha molta prostitució per poder, diguéssim, aconseguir elles alguns recursos per casa seva. És una situació que es manté majoritàriament en més de 2/3
de l'explotació minera, molt més de 2/3, el 80%, està en mans d'aquests grups armats, que entre ells es disputen el territori i llavors quan volen al nord de Butembo, allà on va estar la Núria Morassi, al nord de Butembo, que hi ha el territori de Beni, tocant a Uganda, justament la meitat de tot el territori està ocupat per una milícia ugandesa i del gran territori, perquè són aquestes ciutats, com heu vist, molt planes, molt extenses, doncs la meitat de la població estava, les escoles aquí a l'oest estaven tancades i s'havien anat a desplaçar i viure a l'altre cantó de la ciutat, refugiades, desplaçades per l'internet. Algunes s'han refugiat a Uganda. I a Butembo han baixat molta gent desplaçada fugint justament d'aquestes milícies que estan al nord. Clar, l'arma de guerra és allò, quan arriben, el que acostumen a fer sempre és això, és arribar a arrasar, cremar, matar els homes, segrestar sexualment, esclavitzen sexualment moltes noies i altres les violen allà mateix. I queda allò, territori cremat. Perdona, estic tallat perquè semblava interessant donar una mica de visió d'aquesta realitat crua que no aixequen cap mai, perquè no hi ha una seguretat i ara últimament, justament quan hem començat el projecte de cooperació, doncs han tingut que endarrerir-se a l'inici perquè havien hagut incursions de rebels també a la zona aquesta, diguéssim, on som nosaltres. Durant un breu temps han entrat i han tornat a marxar. Però vull dir, és que probable, surts de la ciutat i te'n vas 40 quilòmetres i allà t'enganxen uns d'aquests perquè s'estan disputant el territori. Per això dic que la lluita d'aquestes dones és absolutament lloable, vull dir que estiguin jugant-se al tipus, com acaba de dir la Cati, que les amenacen, els persegueixen, les insulten, però elles aquí aguantant el tipus. Sí, jo l'última cosa, jo crec que està bé si algú té preguntes i coses a dir, però l'última cosa que quan hem anat presentant el projecte molta gent pregunta a veure què es pot fer per canviar, més que parlar del problema, què pot fer la gent per canviar aquesta realitat. Jo crec que hi ha com dues vies. Primer, donar suport a les entitats o implicar-se en entitats que ja estan treballant directament, perquè a l'Estalla el que vaig veure interessant és que els diners o el finançament públic moltes vegades de Catalunya, veure directament com s'inverteix d'un costat a l'altre i veure com s'està aconseguint uns resultats, perquè les noies estaven molt agraïdes perquè era la primera vegada que tenien un lloc on anar, perquè cada cop hi ha més entitats, però elles fins a aquell moment d'arribar a aquest tripartit, diguéssim, de 3 entitats que els donen com un suport mèdic, psicològic i jurídic, que és tot integral, fins allò no havien arribat a poder-ho exterioritzar i començar un procés per recuperar-se. Per tant, implicar-se, donar suport a les entitats és una via. I després la segona jo crec que també és tenir en compte que aquesta zona del Congo precisament, tot i que sigui llunyana i que la realitat sigui molt diferent a nosaltres, els costums, la manera de parlar o de veure les coses són realitats molt diferents, també ho vaig poder constatar sent allà, però al final les coses que passen allà aquí ens afecten, tenen molta vinculació amb nosaltres pels recursos naturals, perquè és directament el que s'extreu d'allà, s'utilitza a Europa, per una banda, i també per la història del colonialisme que hi ha hagut allà, també no ens en podem com desentendre, sinó que la situació d'allà té una connexió amb nosaltres i amb tot el context d'Europa i de com ens desenvolupem, que tot té un preu i ve d'allà. I penso que en aquest sentit, per exemple, quan hi ha el Mobile World Congress o esdeveniments d'aquest estil o actes on hi ha persones influents, per exemple, de Nacions Unides, tot això són vies on podem comentar, on es pot fer pressió, informar-nos o compartir, fer que més gent ho conegui i d'aquesta manera és com es canvien les coses així mica en mica. Jo crec que és vinculant-nos també als llocs on es prenen les decisions molts cops pot ser aquí, perquè el problema que tenen allà és que el govern no els ajuda i per tant no poden confiar que el seu canvi vingui d'allà mateix, sinó que també pot venir d'aquí
perquè aquestes relacions econòmiques doncs, molts cops són les que provoquen canvis, de que si aquí es deixa de comprar o hi ha qualsevol cosa, és com es pot fer aquestes pressions perquè hi hagin canvis. I després no sé si algú té preguntes també per fer-ho més dinàmic, perquè també està bé que si algú vol saber alguna cosa. A veure, m'ha agradat molt el reportatge i voldria saber el finançament aquest d'acolliment de les mares, suport psicològic, després el procés de tenir els fills, cuidar els nens, tot això, com està muntat, financiat i com es pot... O sigui, es podria ampliar una mica tot això, no? Perquè és realment molt trist. Sí, jo puc respondre, ell segur que ho sap millor, però la primera part de com es finança és sobretot el finançament el que tenen aquest tripartit, que va molt unit amb el finançament, és o català o d'altres països europeus, no sé si Estats Units o Canadà. Són moltes subvencions de fora que han trobat en anar a actes a altres països europeus i allà en contacte amb altres entitats han trobat la manera del finançament de no sé on, saps, van connectant així, i és finançament europeu el que els hi arriba a ells com a molts altres i com donar-li continuïtat. Això, un seguiment, què vols dir? De com... El seguiment de què, solament en el moment que han passat la violació, que se les ha atès, si això té una continuïtat després per aquestes dones marginades, no? Certament. Sí, no, és que precisament en el projecte, a veure, faré un esquema de com funciona tot. Les cases d'escolta, els centres aquests d'atenció a les dones. Al capdavant hi ha 2 APS que es diuen assistents psicosocials. Normalment és un noi i una noia, o un noi i una dona, depèn de l'edat, és igual. Llavors, aquestes 2 persones que tenen una preparació com de paramèdico, aquestes persones que estan formades prèviament per detectar això i tractar, no només estan allò creuats de braços esperant que truquin a la porta, no. Aquestes persones també surten a la població, reuneixen, fan el que diuen sensibilització de rutina. Vull dir, van a llocs ja establerts, a parròquies, a centres, comitès de barri, i ells mateix van i busquen i animen a que les dones que perdin la por i que vinguin al centre per ser ateses gratuïtament. Bé, un cop detectades i dissenyat una mica quin és el seu nivell d'afectació, aleshores aquestes 2 persones contacten primer si hi ha tema físic, com un embaràs, el que poden voler és posar-se en contacte amb l'associació que es diu FEPSI, que és a l'hospital, perquè les puguin atendre. Algunes d'elles contagien la sida de la violació, també. Hi ha un centre... Aquest hospital de FEPSI, a més, després del part, es queden, si són allò, vull dir, estigmatitzades, rebutjades per la seva família i el seu entorn, es queden els nens i les nenes fins als 5 anys. Una. 2. Després veuen el grau d'afectació psicològica. Llavors, l'altra associació, el psicoterapeuta que ha sortit, dirigeix totes les instruccions per poder, diguéssim, fer, com hi ha amb aquesta dona, per exemple, que els hi feia la reflexologia, etc., aplicant mesures, diguéssim, d'estabilització emocional. I, com que cada persona és diferent de l'altra, depèn del temps que puguin trigar. Igual una dona o una noia supera, ja ho sabem, en 8 mesos i l'altre s'està 2 anys. Al final, diguéssim, quan es considera que ja han superat, o ja estan més o menys que diuen estabilitzades, llavors el que fan és que si no tenen on anar, vull dir, si estan abandonades i rebutjades, aleshores hi ha una part que és la de l'autonomització econòmica, és a dir, perquè tinguin autonomia econòmica els hi ensenyen el tipus de feina que elles més o menys poden fer. La majoria que són camperoles, la majoria, s'està desestimant en aquest últim projecte el tema de donar-los, com abans s'havia fet per altres associacions alemanes que estaven allà i tal,
de comprar-se un parell de cabres i que... No, perquè després a la fi això després no té sortida. I en canvi, doncs ara, per exemple, se'ls està sinistrant en temes per fer, diguem, de minyones, d'empleades de la llar. I aleshores, doncs que això, algunes de les famílies més acomodades les poden contractar. I per tant, se'ls donen instruccions sanitàries, de cuidado, de neteja, d'higiene, etc. I altres també en el petit comerç. Per exemple, apareixia una, doncs això, que tenia un garito d'aquests i que la van violar, tenia un garito d'aquests de fusta, com un quiosc, on venien les targetes d'allò d'Airtel, me'n recordo que era Airtel, i aleshores van estar treballant perquè ella pogués recuperar i poder-se establir un altre cop per poder fer aquesta activitat. Per tant, se'ls fa el seguiment fins que puguin trobar una mena, diguéssim, d'estabilització també econòmica, d'autonomia econòmica. Clar, vull dir, és en funció, perquè jo, per exemple, en el documental que sempre faig referència, perquè no el podíem fer perquè és de 55 minuts, ha de ser una sessió presencial i molt més llarga, doncs hi ha, per exemple, una de les noies que la va violar el seu mestre, i la noia vivia una mica allunyada de l'escola, es va posar en febre a la classe i el mestre li va dir que no t'amoïnis, vine a casa que descansaràs i guariràs i tal i qual, ja et cuidaré. I ella va dir, la primera nit va entrar a la meva habitació i em va violar. Aquesta noia tenia 15 anys quan li va passar això i aleshores, estava a secundària, va tenir bessonada. I els pares d'ella, quan va tenir la bessonada, li van dir no et volem amb els bessons. Si vens a casa sense els bessons, t'espaviles. Amb els bessons no et volem. Clar, llavors ella va dir jo no puc abandonar els bessons i va tenir la sort que un tiet l'acollís. Els bessons, en el documental aquest que vaig fer, ja teníem com 3 anys, els 2 bessons. I llavors es troben en aquestes situacions, que són rebutjades, i això és una qüestió que també s'ha de tenir en compte a l'hora de treballar. Per tant, depèn dels casos. La cobertura està feta, doncs això, pel tema jurídic, per portar, per exemple, en una escola que vaig fer unes visites dels comitès escolars, el monitor explicava als nois i les noies de secundària us en recordeu el capellà aquell que va violar aquella amiga, doncs està a la presó. Vull dir, aquest l'havia fet perquè és això. Vull dir, amb una exposició que està online, si la voleu veure, és molt interessant, que amb el Jesús Lluís dèiem, a veure si trobem aquí a Santa Coloma un espai físic per poder-la instal·lar, perquè és molt interessant. Hi ha 3 mòduls i a cada mòdul hi ha una urna on t'interpel·la a tu si has patit assetjament sexual i votes sí o no, i tot això són recomptes que es van fent. Després, si la persona és una ascendent, que és molt sovint, altres vegades no, però molt sovint és això, és el mestre, és un tiet, és un veí que té ascendència entre la família, és un capellà, com és aquest cas que acabo d'explicar. I la tercera pregunta és si quan has denunciat o has anat a demanar ajuda, si has rebut ajuda. Llavors anem votant sí o no. Es diu, si ho podeu memoritzar, busqueu, es diu cicatrius compartides, amb les 3 V baixes, dobles, cicatriuscompartides.com. Entreu a internet, veureu i s'explica molt abastament també tot això. Jo crec que hem pogut fer un repàs, a més ens anem amb deures d'ampliació d'aquesta qüestió. Jo crec que documentals com aquests, gràcies Núria per poder-nos portar a Santa Coloma la realitat, que jo crec que ha estat, és un documental curt però intens perquè fa que tracta molt bé, a més el paper, o sigui, no només la situació de les dones del Congo, sinó també persones transcendentals en la vida de les dones del Congo, com pot ser la Cati, i la seva organització amb altres dones també per preservar els drets de les dones i dels infants.
Bé, si us sembla podem deixar aquí aquest acte, sobretot fent deia la Núria com podem fer, o què podem fer, que sempre ens preguntem quan venim o veiem aquest tipus d'accions tan de prop, què podem fer per lluitar contra aquesta realitat. I ser-ne conscients d'ella és un punt important, que alguna cosa remogui, que per tant cadascú dintre de la seva parcel·la ha de saber com pot col·laborar, però sobretot el que hem de tenir clar és que els conflictes armats donen peu de nou a que els cossos de les dones siguin arma de guerra i per tant això és una cosa que hem d'aconseguir la seva abolició en la seva totalitat. Per tant, més enllà de la pau, reclamem que els cossos de les dones no poden ser terra o en aquest cas també arma. I amb això, si us sembla, agrair a la Núria, agrair al Josep Ramon la seva presència. Gràcies als que heu estat aquí. Marxem amb deures d'ampliació del tema i en tot cas ens tornem a veure aviat. Gràcies. Gràcies.